Ja sé que a aquestes alçades ho sabeu tot del pop, però, escolteu, no ho sabeu tot del tot. Resulta que el pop és un animal amb 3 cors. No ho sabíeu, eh? Ja sé que sabeu que té uns ulls grans i 8 potes. Sabíeu, per exemple, que és pura proteïna? Que no té gens de greix? Sí, sí, el que escolteu. Aquella tapeta que fem és pura proteïna. Això vol dir que ara que estem al mes de gener i que tenim que cuidar el que mengem, ens ve molt i molt bé. Clar que dependrà de com ho mengem. Si, per exemple, és un pop a la gallega com el que estic menjant jo, amb aquest oli, aquest pebre vermell i aquestes patatetes, ja no ens va tan bé. Ara us haig de dir que és una meravella aquest plat. És una combinació divina, sobretot perquè estem al Rías de Galícia, que és una de les marisqueries més importants de Barcelona. Jo, francament, no us vull fer enveja, però això està boníssim. Clar que si em dieu que estem al mes de gener i que tenim que menjar un plat una mica més lleuger, jo us puc donar el meu propi suggeriment de pop a la gallega. Mireu, patates en posarem, perquè no us penseu, la patata és molt lleugera, sobretot si està bullida. Farem un puré de patates blanques al fons del plat. El pop, com sempre, bullidet i talladet a rodelles. I farem un llit de pop, queda boníssim. I després direu, i l'oli què? És que no posarem aquest oli. Agafarem un pebrot vermell i l'escalivarem al forn. El pelarem, el posarem al mini pimer, una miqueta d'oli i ens quedarà una salsa vermella divina. Total, que serà quasi com un pop a la gallega. Patata, pop i pebrot. Què me'n dieu de la combinació? Bueno, va, sigui el pop a la gallega de sempre, o sigui la meva versió, poseu el pop a la vostra dieta perquè és un aliment extraordinari. Jo, per donar exemple, m'ho vaig a menjar.